La major part de les poblacions de la muntanya alacantina, a excepció de les de la Foia de Castalla, fan arribar els residus que generen cada dia a la planta de Pedra Negra, a Xixona. Part de les poblacions de l'Alacantí també dipositen les seues restes allí. La planta fou inaugurada fa ara 17 anys amb una vida útil prevista de 30 i amb instal·lacions per a separar els residus. La idea és que el mínim de residu contaminant i no reutilitzable acabi enterrat sota el sòl xixonenc, però els ecologistes de la Carrasca han detectat, denuncien, situacions preocupants a l'abocador. Primer que res, denuncien en un comunicat que la gestió dels residus a Pedra Negra és nefasta, pel que la vida útil de la planta arribarà a la seva fi el proper any 2020. Això suposa 13 anys menys del que estava previst, pel que l'espai per als residus de les comarques estarà saturat d'ara endavant. Un fet que, segons els ecologistes, ha provocat que l'empresa que gestiona la planta hagi encetat el procés per a duplicar la seva capacitat. A hores d'ara, Pedra Negra té capacitat per a 2,5 milions de metres cúbics de residus, mentre la idea de l'ampliació és que arribi als 4,9. Segons la Carrasca, aquest fet es deu a una mala gestió durant anys que ha derivat en un mal ús de les instal·lacions de la planta. D'una banda, afirmen, Pedra Negra ha rebut residus de moltes altres localitats fora de les que abasteix el Consorci 7A2 al que presta servei. Tant és així que alerten de que en ella s'han abocat residus provenents inclús de Castelló. D'altra banda, el procés de selecció de residus per a destinar a reciclatge, compostatge o incineració és ínfim, un fet que incomplix de totes la normativa europea a aquest respecte. En origen, els ecologistes situen el problema en la baixa capacitat de les poblacions de les comarques per a separar correctament els residus. Aquest fet, alerten, provoca que el 67% dels envasos acaben no reciclats, sinó a l'abocador, o el que és el mateix, a la natura. Per a la colla ecologista La Carrasca és necessari un canvi de mentalitat, ja que els objectius de reutilització i reducció de residus obliguen a que les plantes de gestió recuperen el 90% dels envasos en 2029. A hores d'ara, a Pedra Negra únicament es recupera l'1,9% dels materials entre reciclatge i incineració. El principal problema a aquest respecte és que l'incompliment de la normativa implica sancions comunitàries. Multes i despeses que, avancen els ecologistes, hauran de pagar les butxaques dels veïns que utilitzen les instal·lacions.